Hola! El Teatret del Serrallo m'ha convidat altre cop a explicar-vos una història i us explicaré una història d'en Gianni Rodari, que fou un mestre, escriptor, pedagog i periodista italià de qui enguany celebrem els 100 anys del seu naixement. I això és molt important, perquè en Gianni Rodari va ser una persona que es va estimar molt la imaginació. Resulta que una vegada hi havia un avi que estava llegint el seu diari i la seva neta, una nena a qui li agradaven molt els contes, igual que tots vosaltres, va anar cap a l'avi i li va dir: «Avi, avi, avi, explica'm un conte!» Oix! L'avi ja sabia quin conte explicar-li. El conte preferit d'aquella nena. I va començar. D'acord, doncs hi havia una vegada una caputxeta groga. La nena va dir: «No, avi, vermella, vermella!» «Ah, sí, doncs això». I la mare d'aquesta nena li va dir: «Escolta, caputxeta verda!» «No, avi, vermella, vermella!» «Ah, doncs això», li va dir: «Escolta'm, caputxeta negra, vés a casa de la teva tia Pascàcia i li portes aquesta pela de taronja». «No, avi, no, vés a casa de la teva àvia i porta-li una coca». «Ah, sí, d'acord. Doncs ella va anar al bosc. I allà al bosc, saps què? Es va trobar una girafa. «Quina girafa, avi?» «Un llop. Ah, sí, un llop que li va preguntar: «Quants són 6 per 8?» «No, avi!» Un llop que li va preguntar: «Caputxeta, on vas?» I ella va dir: «Doncs vaig a la plaça a buscar un pot de tomàquet fregit». «No, avi!» La nena va dir: «Doncs vaig a casa de l'àvia, que està malalta, a portar-li aquesta coca». Això mateix, fillet!», va dir l'avi. I llavors el cavall: «Home, quin cavall, avi? Un llop!» Això, doncs li va dir: «Escolta'm, doncs saps què has de fer? Has d'agafar un autobús. Agafa l'autobús número 54. Baixa a la parada de la catedral, sí? Quan hagis baixat, vés cap a mà dreta i hi ha unes escaletes, i en aquelles escaletes trobaràs un dineret. Deixa estar les escaletes i amb aquell dineret vas a comprar-te un xiclet». «Oi, avi, tot ho confons, tot ho emboliques. T'agrada, embolicar la troca? No en saps explicar històries». «Però tanmateix, aquest xiclet sí que me'l podries comprar». I llavors l'avi, sabeu què va fer? Va dir: «Doncs sí, vols? Té un dineret i et compres un xiclet». I allà es va quedar l'avi tan tranquil, el molt murri, tornant a llegir el diari. I qui no s'ho vulgui creure, que ho vagi a veure, que tant si és mentida com si és veritat, aquest conte